Espurnes d'arxiu. La revolta de l'Alt Llobregat, a l'Arxiu Nacional, 1932. L'any 1932, sota els efectes de la forta crisi econòmica, va començar múltiples vagues als sectors del tèxtil i el metall, que es van estendre a la mineria i van derivar en vaga general els dies 18 i 19 de gener. Grups anarquistes relacionats amb la FAI es van aixecar a diverses poblacions del Bages i el Berguedà, especialment a Manresa, Cardona, Balsareny, Sallent, Súria, Fígols, Berga i Gironella. Els dies 20 i 21 de gener, grups d'obrers armats van proclamar el comunisme llibertari, van ocupar els ajuntaments i van constituir comitès revolucionaris per dirigir la resistència. L'exèrcit i la Guàrdia Civil, amb Manresa com a centre d'operacions, van reprimir amb duresa la revolta el dia 23 de gener. Josep Brangolí i Josep Maria Sagarra i Plana van captar aquestes imatges del desplegament.